i les blanques que entren a Barcelona. Podríem dir que més aviat, en comptes de cotxes, es tracten d'òmnis, potser d'objectes rodadors, en aquest cas no identificats. Veiem ja altres punts, altres càmeres de trànsit, a l'enllaç de la B24, aquí major densitat de circulació, també a la P2, al Papiol, per entrar a la capital catalana. Hi ha el nus de la Trinitat, ha millorat la circulació, sobretot de sortida, però encara hi ha força densitat de trànsit. Les autoritats es parteixen de possibles espais de trànsit. Que vos presentem una alegre problema d'agenda per no assistir a la presa de possessió del magistrat conservador Jesús Maria Barrientos com a president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Rajoy, Rateu a Rivera, que li demani sumar-se al pacte amb el PSOE per cartar i públicament. Quan passa amb l'Ontanier, confia en ampliar la majoria. El suïcidi Infantino és el nou president de la FIFA després d'imposar-se en la segona ronda de votacions feta aquesta tarda a Zúric. Infantino, fins ara el secretari general de la UEFA.